I ara obrim plana política. Esquerra Republicana ha tret pit de la gestió que està fent el govern català respecte a la sequera. Els republicans asseguren que la Generalitat està compromesa amb la nova cultura de l'aigua i destaquen que no hagin posat a sobre la taula la interconnexió de xarxes. Per això, reclamen a la resta de partits que se posicionen respecte als possibles transvasaments. Esquerra ha celebrat este dijous la coordinadora institucional de càrrecs electes, on també s'han posat al costat de la pagesia. No és casualitat tampoc que avui les polítiques hídriques del govern siguin justament polítiques hídriques que ens donen absolut confort des de les Terres de l'Ebre. I volíem no normalitzar-ho, perquè entenem que per al territori és importantíssim que aquesta gestió de la sequera s'estigui fent en aquests principis. Esquerra Republicana sempre arreu han votat a favor de la pagesia. I veiem que encara que el Parlament, Junts o el PSC s'erigisquen com els grans defensors de la pagesia, allà on realment se prenen les decisions, que és Europa i que és a Madrid, voten sempre sistemàticament en contra dels pagesos i en contra dels ramaders, en contra dels pescadors, en contra del sector primari. Volem tornar a reivindicar i a ficar damunt de la taula la necessitat que Esquerra Republicana sigui forta a les Terres de l'Ebre, perquè si Esquerra Republicana és forta a les Terres de l'Ebre, les Terres de l'Ebre són fortes a Catalunya.